L'alcalde de Mahó ja ha parlat amb la presidenta del Consell i amb els responsables del Fons Menorquí de Cooperació, un organisme que agrupa totes les administracions de l'illa i 9 ONGs i que es dedica a polítiques de cooperació i també a projectes relacionats amb les migracions i el refugi. De fet, aquest Fons Menorquí de Cooperació ja va elaborar un pla d'acolliment i disposa d'un fons econòmic que en aquests moments es destina a ajudar els migrants, a les persones refugiades en l'accés de l'habitatge. Però els responsables d'aquesta entitat ja estan preparant una reunió d'urgència per activar tots els seus protocols i també, si és necessari, posar a disposició d'aquesta emergència humanitària els doblers de què disposen. El fons, dins del pla d'acollida aquest, fa ja 2 anys, va dotar d'un pot, un pot d'acollida que tenia en aquells moments 114.000 euros, i aquests recursos s'han anat destinant a ajudes d'habitatge per a persones que han arribat a Menorca i han sol·licitat protecció internacional, però que en un moment donat es podrien, en cas d'una emergència com pot ser aquesta, de l'arribada de Open Arms, es podrien destinar suport logístic i d'emergència i d'assistència.